Des del Patriota Català Televisió volem relligar els 3 milions i anar tots junts per fer-la duir al Parlament de Catalunya. Cada dia, Patriota Català Televisió, estem treballant per aconseguir-ho. Patriota, tu et vols relligar? Fem-ho possible i comparteix el nostre missatge. Junts ho aconseguirem. Relliguem els 3 milions. Des de Patriota Català Televisió volem relligar els 3 milions i anar tots junts per fer-la duir al Parlament de Catalunya. Patriota, tu et vols relligar? Fem-ho possible. Patriota, tu et vols relligar? Fem-ho possible i comparteix el nostre missatge. Patriota, tu et vols relligar? Fem-ho possible. Relliguem els 3 milions. Visca Catalunya de nou lliure. Relliguem els 3 milions. Relliguem els 3 milions.